Si ho barreges tot, la IA es perd. Separa amb capes. System, User i Input. A System marques les regles i el rol, com vols que respongui i com vols que no respongui. A User expliques exactament el que vols. A Input, el material brut, el text o les dades amb què ha de treballar. Quan li separes, guanyes claredat, consistència i resultats més previsibles. Exemple ràpid. Per System. Ets un consultor d'operacions. Respon amb passos aplicables, to professional i breu. Per User. Escriu un pla de 5 passos per reduir el temps d'entrega a una botiga en línia. I com a Input, posa les comandes, el temps límit i quin és el coll d'ampolla. Veus com cada peça té el seu lloc? El System defineix el criteri, el User marca l'objectiu i l'Input aporta el context. Separa per capes i la IA no es perd. Vols una plantilla reusable? Escriu capes als comentaris.